Mireu si em vaig de carregat. Aquí dins hi ha totes les meves joguines de quan era petit. Hi ha els meus cotxets, la meva pilota, els meus monstres. La meva nina. La teva nina. I em tens durant anys i anys tancada i avorrida en aquest carretó. Nina, mira quants nens i nenes t'han vingut a veure. M'és igual. Oh, Nina, on vas? No t'enfadis. I jo que tenia una sorpresa per donar-li. Una sorpresa? Què et semblaria tenir un germanet? Doncs... Sí! Un germanet! Uau! Tindré un germanet! M'encanta, m'encanta, m'encanta! Avui el pare m'ha dit que tindré un germà petit. Ja veureu que divertit. Perquè sí que creixerà, jo li ensenyaré a jugar. Sí, a jugar! No, Nino, para, no! Ai. Nina, què passa? El Nino, que m'està mullant tota! Ai, però és petit. Petit? Sempre és igual, és petit i pot fer el que vol. Aquest nen no pot estar a casa. Oh, se n'ha d'anar. Oh. És un animalot, monstre! Així. Ta-tan! És ben germà petit. Sí, com ho sentiu, és ben germà petit. Qui vol un germanet? Un fillet? Un net? Mireu quina cara de bon noi, oi? Amunt! Què? No el vol ningú? Oi, doncs el regalo. Sí, regalo, germanet! Regalo, germanet! Què diu? Què diu que regale? Un bebè! Un bebè! Ai, senyor! Un bebè, diu, serà possible. Nino! Hola, bufó! Que vols venir amb la iaia? Oh! Ha dit que sí! Vinga, doncs no se'n parli més! Oh! Nina, fa estona que no sento el Nino. Que potser dorm. Ui, sí, dorm com un angelet. Com un angelet. Ai, si el Nino fos aquí, ens llançaríem aquestes peces pel cap. Així. Si el Nino fos aquí, ens esquitxaríem i ens mullaríem i ens faríem petons mullats. Ai. Si el Nino fos aquí, ens estiraríem així, tots dos junts al llit. Explicaríem contes i ens quedaríem ben dormits. Vull que torni el meu germanet. Ai, que torni, diu. Doncs té. Au. No. Aquest és un trasto. I jo massa vella. Passo. Fuig, home, fuig. Aquí el tens, el teu germanet. Oh, el meu germanet. Germanet. Vine, germanet. Oh, el meu germanet és el més bonic del món. Tenir un germanet és tenir un tresor. Res no hi ha de més bonic que tenir un germà petit. Bonic, aire i divertit. Per això us dic de tot cor, un germà és un tresor. Sí! Adéu!